I jo, ara fa molt temps, però abans havíem treballat amb algun... L'equip de treball d'Ivan Bosch rep un llibre base de 112 pàgines. A partir d'aquest guió, l'han d'adaptar a contes més breus, decidint com volen il·lustrar cada escena o seqüència. Winnie the Pooh és el personatge amb el que Ivan Bosch ha gaudit més, i Toy Story el projecte que se li ha fet més llarg i més lent. I és que de les aventures de Woody i Buzz Lightyear se n'han fet 3 pel·lícules amb llibres i edicions especials. La feina de Walt Disney deixa molt poc temps lliure a l'il·lustrador, tot i que no hi manté un contracte d'exclusivitat. Treballar per Disney suposa comprometre's a mantenir en secret els projectes en els que estan endinsat. I és que Bosch comença amb els esbossos 2 anys abans de l'estrena del film. Les noves tecnologies han fet evolucionar la tècnica d'Ivan Bosch. Tot i que al començament la pantalla tàctil semblava una eina freda i mecànica, ara assegura que no podria viure sense l'ordinador per fer les seves il·lustracions. I és que si t'equivoques digitalment, no cal estripar el paper i tornar a començar. Actualment, Bosch està treballant en Brave, de Pixar, un projecte que pretén donar un gir als superherois de tota la vida en una línia més infantil. I dius, hosti, però sí, però està molt més bé. Vull dir, no tinc... És bastant patxanguero, és la veritat. Vull dir...